El Departament d'Interior ha elaborat el primer protocol per la prevenció, la detecció i la gestió de situacions d'odi i discriminació en l'àmbit de la seguretat privada. Vol ser l'eina de referència a Catalunya per tractar qualsevol situació d'odi i discriminació a través d'una formació específica i professionalitzada. L'objectiu és que totes les persones, independentment del seu origen, sexe, religió o qualsevol altra manifestació de la condició humana, puguin sentir-se segures en qualsevol espai. A Catalunya, tothom ha de viure, gaudir i descansar en seguretat, sigui qui sigui com sigui. És un protocol diligent i eficaç amb pautes clares d'actuació. És transversal perquè s'adapta a qualsevol àmbit d'actuació de la seguretat privada i centrat en la víctima, al ser capaç de detectar i protegir els col·lectius vulnerables amb una resposta adequada. Aquest protocol s'adreça principalment a tot el personal de seguretat privada i, sobretot, als i les vigilants. També a empreses usuàries dels serveis de seguretat privada. El protocol s'aplica als entorns on treballa aquest personal, des de locals d'oci nocturn a centres comercials, ja que en aquests llocs es donen moltes situacions de discriminació. Aquest protocol vol aconseguir sensibilitzar sobre les qüestions lligades amb l'odi i la discriminació, facilitar la detecció de les situacions amb senyals i possibles escenaris de risc, determinar l'actuació dels professionals dissenyant accions preventives, detectant l'incident i, finalment, gestionar-lo si ja ha ocorregut, millorar la coordinació i la cooperació entre la seguretat pública i la privada, reforçar la protecció de la víctima des del primer moment en què es produeix l'agressió i perfeccionar la recollida de dades contribuint a fer una millor qualificació dels fets. El Departament d'Interior s'encarrega de formar el professorat acreditat mitjançant cursos gratuïts que oferirà l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Aquest professorat, posteriorment, impartirà la formació als vigilants de seguretat. A més, s'oferiran subvencions als centres de formació de seguretat privada perquè incloguin aquests cursos. La manera d'adherir-se és molt fàcil. Les empreses de seguretat privada i entitats usuàries d'aquests serveis s'adheriran a través de la pàgina web del Departament d'Interior exclusivament. Contra l'odi i la discriminació, no ens quedem de braços plegats.